jo canto de matinada, la vila és adormida encara. Són les últimes notes de Cançó de matinada, interpretada per Joan Manel Serrat. Imatges en directe que ens arriben del Palau Sant Jordi. Serrat completa un cartell únic, avui, format per altres artistes que ara veurem, en un concert especial contra l'Alzheimer que organitza la Fundació Pasqual Maragall. Víctor Prats, com dèiem, un concert únic per recaptar fons, per lluitar contra la malaltia i també per donar difusió de què és exactament l'Alzheimer. Exacte, i de fet es tracta que es recullin els màxims diners possibles i han venut tot l'aforament, les 10.000 localitats que s'havien previst en aquest Palau Sant Jordi amb